Els calçots amb la seva salsa tradicional i la carn no van faltar a la primera calçotada jove de Vandellòs. Fins una trentena de joves del poble van desplaçar-se fins al seu local per celebrar en germanor aquest àpat tan típicament català i en aquesta època de l'any. És una menjada amb tots els joves i tots els socis, això no l'havien fet mai, bueno, ho han provat i bueno, han vist que han tingut prou èxit i bueno, estem molt contents de la participació que ha tingut i segurament repetirem, potser aquest any o si no l'any que ve, segurament. Un cop ja es van menjar els calçots de peu, calia rentar-se les mans i continuar pel segon plat format per carn a la brasa ja asseguts a taula. Aquesta setmana l'Associació de Joves de Vandellòs haurà de realitzar els darrers preparatius del carnaval. Conjuntament amb el centre hem organitzat tots els actes i la part que ens toca a nosaltres farem l'arribada del Carnestoltes, llavors a l'Ajuntament fem els versos satírics com cada any i llavors a la nit fem la festa d'aquí dels joves. Llavors el centre fan la festa del dissabte i nosaltres tornem el diumenge amb l'enterro de la sardina i la llegint el testament del Carnestoltes. D'aquesta manera, tot estarà a punt per donar el tret d'inici del carnaval aquest divendres.